Bé, aquí tenim doncs la categoria de Benjamins, la 29a trobada de Benjamins, i tots es fiquen molt endavant per tal de fer la sortida. Veiem algun del Casa Font aquí davant, en el dorsal 9.62, juntament amb el seu company. I tots van caminant la sortida com si fos els nervis a flor de pell. Estan els nervis. Estan els nervis a flor de pell. I ha de ser que reculen endarrere. Doncs no hi ha res millor que caminar una mica per tal de fer passar. Bé, anem veient els de Navàs, aquí el francès i al seu costat Oliu. Doncs avui van tots amb la tirita, van una miqueta de riure, amb la tirita al nas per tal de poder fer una respiració millor. La gent que es dona lloc aquí, a la sortida, per tal de veure-ho. Mica en mica van avançant passes i passes, demanen més endarrere. Bé, sembla que no hi hagi manera que els nens vagin endarrere. I sortida, doncs sortida explosiva, veiem l'Arnau per la banda dreta nostra, agafant ja de les primeres posicions amb el dorsal 90-72. Vinga, Arnau! El Jordi també aquí al mig amb el francès. Ui, que l'agafa un. Ui, ui, ui. Aquí hi ha molt... Va, Iu! L'Iu cada ens passa per aquí al mig. Pels finals hi ha algun que ja rondina al tancar la cursa. Bé, esperem que hi hagi una bona cursa. Bé, ja arriben els primers. Doncs veiem aquí l'Arnau a la tercera posició. Vinga, Arnau, canya aquí, canya, vinga, Arnau! Aquí veiem el David, també de Santpedor. I aquí els altres que van pujant. Ja es bufeguen bastant fort. Oh, Jordi! Molt bé, Jordi, vinga! Molt bé, Jordi! Primer de Navàs. Que veiem que passa ja encapçalant l'arribada. Bé, van passant els altres. Tota la colla, molts participants, molts. Va, va, Francesc! Vinga, Francesc, va, som-hi! Francesc aquí al mig. Ja ens falta divisar l'Iu. Ja ens ho podem agafar. Doncs ja deuen estar fent l'arribada. Ens ha sigut pràcticament impossible d'arribar dins. Dins de l'arribada, que ha sigut el nostre interès, però no ha pogut ser. Bé, aquí els veiem doncs a l'entrada. Doncs visitem aquí al mig el Jordi. Recollint l'ampolla d'aigua. Bé, van entrant doncs aquí a la pista. I alguns que encara van arribant. Bé, doncs ara és l'hora de la Berta. Arnau! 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 Yes, it was nicer than them. Yes, hold me tight, hold me tight. What? Why we have that?
aquí els nostres corredors i els acompanyants, germans, que han acompanyat fins aquí amb aquesta ruta a fer aquestes finals de cross escolar de Catalunya. Doncs esperem que per molts anys puguem anar venint i anar-ho celebrant. Bé, tornem a parlar una mica amb els que han corregut, tornem a tenir la Marta. Com ha anat, Marta, avui? Bé, ha sigut, bueno, que teníem que córrer amb els de sisè i cinquè i érem bastants, passàvem de 100 i, bueno, bé. De 100, de molt llargs, hi ha molts participants, cosa que no estàvem gens acostumats corrent aquests crossos d'allà al Bages. No, perquè, bueno... Després d'avui, com ha sigut la teva experiència al córrer amb tanta gent, al córrer un campió, el teu primer campionat de Catalunya? A les finals? Bé, bueno, perquè n'hi havia unes de sisè, de l'any gran, que eren, bueno, molt altes i bueno, eren, bueno, molt altes i feien unes camallades molt grans i m'han adelantat com una fletxa per allà a la meitat, he girat, i n'hi ha hagut una amb una pujada que em sembla que s'ha desmaiat i han anat tots els de l'ambulància i tots allà. Carai, això sí que no ho hem vist, perquè més o menys a quina posició has quedat? Per allà, per les vintenes. Una vintena? Sí, alguna cosa així. Bé, doncs Marta, demanem doncs, que entrenis molt i que l'any que ve ens tornis a donar tants èxits com aquest any. Moltes gràcies i felicitats. Gràcies. Bé, doncs ens trobem aquí a Mora Nova, aquí amb els corredors d'avui, de la final de Catalunya. Diu. Eh? Bé. Bé? Sí. I tu, Francesc? També. Sí, els eren molt forts, però bueno, què hi vols fer? Sí, eren de tot Catalunya, és que... Berta, i tu? Ha anat bé, però a sortida m'he quedat a les enrederes. Sí, mi Marta? Bé, bastant amb els rivals, però un bon rival, aquella nota molt alta. Bueno. Doncs fins aquí a les entrevistes. Ferran Vilà, TV Canal N. Bé, doncs anem acabant aquestes entrevistes que hem acabat de fer aquí tot el grup. I ara doncs, ja ens diuen que hem d'anar a dinar, doncs sí, la puntualitat ho exigeix. Són les 2 de la tarda i l'arròs potser ja ens espera. Bé, des de Mora Nova, per Canal N, Jaume Vilà. I per molts anys ho puguem celebrar. I used to own.